fer una oposició que seguint la feina que té l'oposició, que la feina que té l'oposició en qualsevol ajuntament o en qualsevol lloc és fiscalitzar el que fa el govern, és a dir, estar allí per aplaudir quan es fan les coses bé i per a també assenyalar quan no es fan les coses tan bé o quan pensem que pot n'hi haure una alternativa per a fer les coses. Jo crec que sí, sobretot si han seguit la política municipal d'ací del municipi. Nosaltres, com bé has comentat, hem sigut de l'equip de govern durant dues legislatures seguides. En la primera legislatura, que fórem socis de govern, vam ser, quan encara Compromís no hi era present d'ací a Vila-real, és a dir, era per una banda Iniciativa i per una banda el Bloc, i decidim formar part de l'equip. És el moment del govern del canvi. I és un moment molt bonic, la veritat, a nivell polític, perquè comencem a traure coses que havien estat amagades a l'Ajuntament, com pot ser tot el tema de PIAF i tot això, que recordem que és el company Alberto Ibáñez qui presideix aquesta comissió d'investigació. I és un moment que així a Vila-real portaven molts anys de govern del Partit Popular. Per tant, aquest canvi, la veritat és que és un moment molt bonic, tant a nivell polític. Després, en canvi, durant la següent legislatura ja és ens associem, però ja no som necessaris realment. Ens associem perquè ens conviden i acceptem aquesta invitació. I aleshores aquesta tasca que se fa des de les regidories que nosaltres portem també considerem que està molt invisibilitzada. Perquè així a l'Ajuntament de Vila-real la manera que n'hi ha de funcionar considerem que de vegades és molt personalista i no es focalitza en la tasca que fa cada regidor individualment, sinó que està tot focalitzat en el primer edil, en l'alcalde. Mm. És una manera de funcionar, ni millor ni pitjor, simplement és la manera que tenen, i nosaltres considerem que per a guanyar visibilitat i per donar veu a la gent que ens ha votat, és millor que en aquesta legislatura, on tampoc som necessaris, ens mantinguem al marge i d'aquesta manera fer visible un poc la nostra lluita o les nostres reivindicacions a nivell de partit. Doncs mira, així a Vila-real, per exemple, un dels problemes més grans que considerem que s'arrosseguen, que és el tema urbanístic, així tenim un PGOU que és de l'any 1993. En l'any 1993 jo estava naixent. És a dir, la gent que ara estem encapçalant la política, has comentat que sóc una de les persones més joves de l'Ajuntament, crec que sóc la més jove, però sí que n'hi ha gent que té un any més que jo o un parell. És a dir, que la gent que estem ara a l'Ajuntament, molta, estàvem naixent o estàvem començant a anar a escola quan els problemes de Vila-real començaven i encara els arrosseguem. Aleshores, realment és alarmant que ningú hagi agafat el bou per les banyes per a solucionar els problemes que té Vila-real, per exemple, a nivell urbanístic. Però altres problemes també són, per exemple, es parla molt dels empastres del PP contínuament i és un mantra que s'ha repetit constantment, però nosaltres també considerem que també hi ha un poc d'empastre financer. Perquè quan arriben sentències que n'hi ha que pagar però l'alcalde o l'equip de govern decidís no fer-ho d'immediat o demanar préstecs i aquests préstecs van acompanyats d'interessos i de vegades el no pagar una cosa també fa que després s'hagi de pagar uns interessos de demora, cosa que augmenta el deute. Després, en què invertim? Ha hagut un moment així a Vila-real, sobretot en la legislatura anterior, on tal vegada hauria de plantejar-se uns moments de retallada i d'austeritat i no fer massa inversió per tal de recuperar l'Ajuntament, sinó per molts governs que passen, si no aconseguim fer front a això, no es podrà fer res mai perquè seguirem arrossegant aquests problemes de l'any 93. És molt complicat gestionar si no es saneja primer. El que estem intentant sobretot és escoltar a la gent del carrer. És a dir, que siga la gent del carrer la que ens trasllada els seus problemes per a fer-hi front. I la veritat és que n'hi ha problemes d'allò més divers. Tot i estar així en el municipi, governats per un partit estatal, com és el Partit Socialista, veiem com n'hi ha coses que es defensen a Madrid i que així no es fan paleses, com pot ser el tema de la memòria històrica, que per a mi personalment, que és el que parlem, jo porte... tinc 28 anys d'història en el món, no en tinc més, no? Sí que em sobta moltíssim que el Partit Socialista, que és qui més ha fet per la memòria històrica de l'estat espanyol, així a Vila-real, encara hi hagi famílies que no hagin pogut recuperar els ossos d'un fossari del cementeri municipal. És a dir, que sabem que els tenim així.
Aleshores, a mi em sobta moltíssim, i més un partit socialista que també està compromès ara, sabem, la ministra Carmen Calvo va dir que aquest any, durant el primer semestre, portarien endavant una ampliació d'aquesta llei de memòria històrica amb la llei de memòria democràtica. Aleshores, així, el que esperem és que es facin accions en aquesta línia, en la línia del Partit Socialista, que és un partit històric i que ha fet moltíssim per la història de l'Estat. Aleshores, que es faci palès així també. Per suposat, de fet, jo crec que el sentir de la nostra agrupació com a agrupació d'esquerres, com a agrupació política d'esquerres, la seva naturalesa emana que si en algun moment hi ha que pactar amb algú, siga amb el Partit Socialista i amb Unides Podem, per suposat. Però considerem que per a fer pactes cal tindre unes premisses ben clares. És com, per exemple, ara el que ha passat a pressupostos. El que ha passat a pressupostos és que ha entrat Ciutadans a pactar amb el Partit Socialista i amb Unides Podem. I nosaltres realment no sabem quines propostes dintre del pressupost són les que ha fet Ciutadans com per a sumar-se al pacte o quines són les demanades directament per Unides Podem. Perquè nosaltres el que veiem en els pressupostos és que és una continuïtat del que n'hi havia anteriorment, sense cap cosa ideològica a destacar o sense... Aleshores, quines són aquestes propostes que han fet que finalment arriben a un pacte? Doncs les desconeixem. Per tant, el que nosaltres considerem que per a pactar el que n'hi ha que marcar és unes línies d'actuació comunes, perquè segur que les tenim. I ho demostra el govern del Botànic, no?, que està a València. Nosaltres, quan plantejàrem, quan Sancho va marxar, i, vamos, per a nosaltres va ser una cosa que no s'esperàvem, perquè sí que sabíem que Sancho es jubilaria en 65 anys un dia, perquè això ho va dir, però no sabíem que arribaria tan pronte, tampoc sabíem que vindria una pandèmia, que posaria moltes vegades en xoc la vida personal en la vida política i la vida familiar, que va ser el que va portar a Sancho a esta decisió. Aleshores, ja ens deixen damunt de la taula el què fer amb el grup municipal que tenim. Consideràvem des de feia temps, a Compromís per Vila-real, que era el moment de posar al capdavant a una dona, perquè el que no pot ser és que ens plenem tots la boca de feminisme i de cares del moment de les dones, però que així a Vila-real, des de Mari Gràcia Molés, no portarem a cap candidata dona. Aleshores, consideràvem que ara era una oportunitat, per això assumisc jo el ser portaveu del meu grup municipal. I bé, jo com sempre he fet des de que sóc adolescent i forme part d'esta agrupació, faré tot allò que l'assemblea em demane. Per tant, ara que hem estat este temps en l'oposició, doncs jo considero que si se'm demana, per suposat que encapçalaré la propera llista. Però és una cosa que encara... La veritat és que encara no s'ha parlat perquè estem vivint el present cada dia, però per suposat, crec que és el moment de les dones i per suposat una dona jove pot ser una bona opció i jo estaria encantada d'assumir aquesta responsabilitat, clar. Maria Dolores Parra és la nostra directora general d'internacionalització, és una persona incansable, és que és molt treballadora, molt bona gestora, ho està fent per a nosaltres meravellosament bé, perquè està portant inversions així al nostre municipi també, és a dir, que no només està fent una gran tasca a la conselleria, sinó que el que està fent a la conselleria també repercuteix en el nostre poble, i la veritat és que si he de dir una paraula per a Maria Dolores és orgull, orgull de companya absolut. Alberto Ibáñez igual, Alberto Ibáñez ara està en una etapa molt dolça de la seva vida, acaba de ser papà, i... Mesos abans va deixar la seva secretaria autonòmica per a dedicar-se a una figura més política. Alberto Ibáñez és una persona amb moltes capacitats a nivell polític. Té molta facilitat per dissenyar estratègies i per saber què és el que vol i parlar molt clar. I així ho va demostrar quan estava així a l'Ajuntament també. I ara doncs, està ajudant a la nostra vicepresidenta, Mònica Oldra. Per tant, molt bé, molt contentes. Mónica Álvaro és una persona també que és la nostra diputada a les Corts. Mónica Álvaro per a mi personalment és un referent perquè és el que vos he comentat. Quan nosaltres vam entrar a formar part de l'organització, Mónica i Xavi eren les persones que estaven a l'Ajuntament de regidors i la veritat és que Mónica s'ha convertit en una persona imprescindible també per a la meva vida personal. A més que les iniciatives que porta a les Corts sempre són compartides també a l'Assemblea de Compromís per Vila-real, perquè Mònica és una persona que participa activament a les assemblees de locals,
I la veritat és que molt contentes. Avui, precisament, esta vesprada, fem un acte per a explicar les cases de parts, que és una iniciativa que Mònica Álvaro va portar a les Corts Valencianes i que nosaltres vam portar a l'Ajuntament de Vila-real, assessorades per ella, per a que puguem tindre este servei a l'Hospital de la Plana. Així que molt bé. Xavi, en el seu moment, va decidir deixar la política, perquè també a nivell personal acabava de ser pare i començava una altra nova etapa i va decidir deixar la política, però personalment sempre, jo personalment sempre he comptat amb el suport de Xavi. Xavi és una persona que ens ha criat, per dir-ho d'alguna manera, els que som més joves del partit, i ara està en la seva feina que ja tenia abans d'estar com a regidor, i la veritat és que per a mi Xavi sempre serà una persona molt especial. I perquè així a Vila-real, sobretot ens passa ara, que nosaltres fem moltes notes de premsa de vegades assenyalant algunes coses que no veiem bé, o fins i tot coses que veiem bé, però els mitjans de comunicació no sempre trauen les nostres notes de premsa, en canvi sí que trauen les respostes que des de l'equip de govern ens fan. Aleshores, moltes vegades jo m'he trobat, sobretot amb amics dels meus pares o gent més major que no és del partit i que no està tan implicat, que em pregunta, què ha passat? Per què vos diuen tot això? I es tens que contar tota la història des del principi, perquè els mitjans de comunicació sols han tret la resposta que ens fan, però no el que ha passat. Aleshores, de vegades crec que no arriba bé aquest missatge. Jo li aconsello que mire Poble, informació diària dels municipis, que mire la revista Poble, i ahir sí que tindrà possibilitat de poder... Sé que així a la revista Poble intenteu ser el més plurals possible, i la veritat és que ho agraïm moltíssim.